bé, els pobles, és Verdaguer, però ens explica una creu de la Pulla molt diferent a la que visitem ara. Perquè la Pulla és on vam anar l'any passat a fer taller de meteorologia. Però mireu la imatge de la Pulla. Ens transporta a un altre moment en què Manresa no estava tan edificada, no hi havia tanta gent, era una ciutat molt més petita. Sí? Què més tenim per aquí? Va. El Quijote ja l'hem fet, aquest també... El Negreta també. Al fons de la gran plaça Porxada, això és la Manresa, ciutats de Catalunya. Sí, perquè és aquí. No, Sí. No és això, ciutats de Catalunya? No. Fixeu-vos bé quin edifici és el que hi ha a Ciutats de Catalunya. Laura, la ciutat dels Sants. El casino de Manresa. Sí, El casino de Manresa, per tant hem de buscar un lloc que ens situï. aquest, Manresa. Tenim un altre. Aquestes obres no us les heu dit vosaltres. Algú havia treballat ja a Verdaguer a primària? No? Són i 59. Ara marxem cap a baix. Què més? Què més hi ha? Aquí. La corona se levantaba junto al... Ciutats de Catalunya. Ciutats de Catalunya ja l'hem fet. Ja l'hem Últimes fet. tardes con Teresa. A veure, què hi posa al peu de foto? Què hi posa al peu de foto? Barri del Canal. Us sembla que pot encaixar amb aquesta descripció? Porteu. Sí. Sí. Sí? Correcte. Aquesta descripció, per tant, aquest llibre